La Goleta ha tancat i amb la xapada se'n va un període que abasta un tram de més de 50 anys de la meva vida. Em sap molt greu, però tot comença i tot acaba. A la darrera etapa, en la qual en Guillermo i l'Anna, posteriorment també en Joan Carles, el varen convertir en un refugi de nit i matinada on hi he passat moments molt especials, compartint xerrades i brindis amb tota mena d'integrants de tribus urbanes que convivíem sota la beneïda música aixordidora dels grans èxits del rock o de les actuacions dels grups de punk, de rock and roll, de pop, de folk, de cançó d'autor o de les sessions de diversos disjòqueis com ara els Drinking Brothers o els meus preferits, Los Tres Tenores, tot enmig d'una sobirana fumera. La germanor entre punks, rockers, gòtics, rapers, hip-hoppers, quillos i pijos i fins i tot marcians convertia la Goleta en una bombolla extravagant carregada de poesia visual que difícilment es tornarà a repetir. Només entrar a les galeries ja era com la passera que ens traslladava a un altre univers que no tenia res a veure amb el Sant Feliu de l'exterior. Era la confluència dels que ens resistíem a anar a dormir quan els altres pubs i bars tancaven portes, ja que tenia permís d'activitat fins les 6 de la matinada, i els que necessitaven el darrer traguinyol abans de planxar el llit. El tirador de cervesa desbordava els gots mentre els clients ens posàvem transcendents a les converses de matinada i ens allunyàvem de la diana de darts perquè a aquelles hores la punteria dels jugadors era més que relativa. Gràcies, doncs, pels bons moments, pel servei, per ser diferents, pel tracte i per resistir malgrat la incomprensió dels qui no sabien el que es perdien. Com deia al principi, han passat 50 anys des que els germans Emili i Joan Albó varen inaugurar l'activitat en aquell espai que va decorar magistralment en Fidel Larumbe, un local que, entre altres, varen regentar en Neto Pous o Antoni Navarro al Topo o el popular Casen, entre altres. Hi ha rumors que aquest pas per les galeries es tancarà per evitar l'accés d'elements indesitjats que de vegades ratllen el vandalisme. A l'interior quedaran, però, endreçats també les bones estones que la Goleta va proporcionar a unes quantes generacions. Així doncs, sempre restarà el record d'aquell garito diferent i original que ha estat la darrera parada de tantes i tantes nits i matinades compartides amb noctàmbuls de tota mena. Us deixo amb un enregistrament fet a l'interior dels meus preferits, Los Tres Tenores. Adéu!